Hola a tots i totes i benvinguts a Fem Esport. Hola a tots i totes, benvinguts a la barra lliure d'opinió que obrim cada dijous per a parlar de l'esport de la nostra ciutat. Habitualment, durant tota la temporada d'este Fem Esport, en esta barra lliure hem parlat únicament de futbol i de bàsquet. Però avui, i ara que estem endinsant-nos ja en l'estiu i tenim també, estem clavats també en plena època de l'atletisme a l'aire lliure i dels grans campionats tant provincials, autonòmics com nacionals i també internacionals, vull que fem també en esta barra lliure d'opinió especial un programa precisament això, especial sobre l'atletisme. Vull que parlem de la salut de l'atletisme a la nostra ciutat, vull que parlem també de com està nutrint-se la pedrera i el futur del nostre atletisme en les diferents escoles i canteres que tenim a Gandia i com no també parlar, evidentment, de les relacions que sé que són més que positives de l'atletisme en la capital de la Safor, la ciutat de Gandia. Per aquest mateix motiu, jo crec que puc tindre l'honor de dir que per primera vegada en la història hem ajuntat en un programa de televisió els tres presidents dels tres clubs d'atletisme de la ciutat de Gandia i els tenim ja amb nosaltres. En primer lloc, Vicent Bosca, del Club d'Atletisme Saforteica. Molt bona vesprada. Hola, Marc, bona vesprada. Oye, content, no? Estàs a gust d'ací, no? Estic desvenit, perquè a mi en Lourdes m'inicio una bona amistat. Nacho feia poc que el conec, però encantat d'estar amb ell i, vamos, de moment la cosa va de meravella. Encara no ha començat. També està amb nosaltres Lourdes Vidal, presidenta del Club de Correr el Garbí. Molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, Marc. Molt contenta també, no? Sí, la veritat és que sí, estem entre amics, això està fet. Boníssim. I també està Nacho Benítez, president del Club d'Atletisme Gandia Alpesa. Molt bona vesprada. Bona vesprada, Marc. El club més jove de tots. Això és, sí. Moment 5 anyets, complim ara en setembre i, bueno, doncs, en ganes, no?, de poder estar així i compartir un poc el que més m'agrada, que és l'atletisme. Efectivament. Així podeu parlar quan vulgueu, eh? Teniu llibertat total, això és una barra lliure, com es diu este programa i esta secció. I jo el primer que vull preguntar, evidentment, és per això, no?, per la salut de l'atletisme a la nostra ciutat. Jo crec que estem vivint, ho hem parlat en moltes ocasions, en altres periodistes com Salva Talent, que també li agrada molt l'atletisme a la nostra ciutat. Estem vivint, podríem dir, no sé si esteu d'acord amb mi, l'època daurada de l'atletisme a la comarca de la Safor i a la ciutat de Gandia. Què penseu, Lourdes? Jo penso que sí. A veure, avui en dia el número d'atletes ja en projecció nacional i internacional que té Gandia és molt important. Avui mateix estan en París en el campionat del món d'esport paralímpic tres atletes del Garbí, Miriam Martínez, Héctor Cabrera i Quim López, per disputar el campionat del món en esport paralímpic. Això des de Gandia, això reflexa aquesta importància. Què penseu vosaltres d'esta època daurada de l'atletisme? Nosaltres a nivell del Safor, com bé diu Lourdes, estem en molts llocs, tenim els dos equips en primera divisió, tenim una cantera molt potent i portem dos o tres anys dient que és el millor any del club, que té 42 anys d'història. Això vol dir que les coses estan fent-se bé, perquè a nivell de clubs, cada un, després ja direm la nostra opinió de lo que fem cada un, però crec que s'organitzen bé les coses, se fan molt bé, i sobretot que Lourdes i Nacho, bueno, Nacho porta quatre dies, com el que diu, però no, em referís que han treballat molt la cantera els dos clubs i els fruits estan eixint ara. És a dir, que estem atravessant una època molt important i voldria fer un xicotet incís. Ara mateix a l'atletisme crec que a nivell d'esport en Gandia jo crec que serà el més consolidat i el més fort que n'hi ha a la ciutat. Per davant d'altres esports, estàs imposant, entenc que pel que dius, l'atletisme per davant del futbol i el bàsquet, que són al final els que més fitxes federatives tenen. Perquè jo no sé realment el Garbí quantes fitxes té o ells quantes ne tenen, jo sé les que tenim nosaltres i si fas més o menys els càlculs estem parlant d'unes xifres que molta gent ja les voldria. A nivell de federats, a nivells d'escola, a nivells de populars, és una cosa molt potenta, però molt potenta. No sé, igual me quede, igual després, però jo crec que no me quede curt. Inclús a nivell de socis. En això sí que estic seguríssim que sí. Nacho, conta'm tu també, perquè tu també estàs vivint, i més després d'este cap de setmana de tanta estrella en la Toni Herreros. Enhorabona, perquè crec que va estar una organització impecable. Gràcies. De molta qualitat. Impecable. Com estàs vivint? Com veus la situació de l'atletisme a la ciutat? Jo no sé si estem vivint una època molt bona, però sí que sé que el present
és el que és, com ha dit Lourdes, no? amb els seus atletes. Jo al final pues, tiré per a casa també i Noia Madús també pues, hem tingut la sort de poder tindre l'equip en primera, que malauradament pues, enguany hem tingut que farem un passat darrere, però bueno, espero que sí, però bueno, sí que la veritat que nosaltres des que vam iniciar fa 5 anys, com dia, i un poquet també confirmar el que diu Vicent, el nostre creixement en quant a nombre de socis, en quant a atletes, tant a nivell de pista, de ruta com de trail, ha sigut exponencial. Estem parlant, nosaltres portem unes xifres més baixetes que ells perquè també portem sols 5 anys de vida, d'història, però clar, sí que és de veres que actualment els resultats estan ahí, dos equips en primera divisió, tant el Safor en xics en xiques, nosaltres en xics, atletes en tots els campionats d'Espanya, hem tingut enguany a Rosalara, que és un atleta nostre al Mundial de Trail, on va quedar pràcticament el top 10 del Mundial, entonces que vull dir que estem molt més que contents. Sí, sí, sí. La veritat és que hem viscut grans èpoques de l'atletisme en la nostra ciutat i sense anar més lluny, els actuals entrenadors d'atletisme han sigut els grans atletes de la ciutat, pues, bueno, David Melo, Toni Andrés, Andrés Denia, Juan Viscolano, Toni Puig, són molts els actuals atletes, no? Però els actuals entrenadors, però els atletes sembla que ara, com bé digueu, no? N'hi ha tanta gent apostant i dedicada a l'atletisme que sembla que a lo millor d'ací 20 anys estem parlant de que tenim entrenadors per tots costats perquè n'hi ha tant d'atleta bo que sembla que anem allà. Jo volia preguntar-te, Lourdes, i anem fent un poquet d'este ordre, si vos sembla, jo volia preguntar-te, vosaltres sou un dels clubs que a nivell nacional i internacional, de forma individual, més atletes porteu. Parlaves dels tres paralímpics, però teniu també a grans atletes entrenant en Juan Viscolano, com és Gemma Martí, com és Víctor, com és Aitor Urquía. Ostres, ho porteu d'una forma... sense estar dins del club, però són vostres, són al final part també del club de córrer el Garbí. A veure, són atletes que han nascut en el Garbí, vull dir que ha sigut la cantera del Garbí. Nosaltres ara en aquests moments no estem en ninguna divisió, però l'acadèmia del Garbí ha acollit, tenim, jo penso que el capdavant en els llançaments, has dit a Gemma Martí, a nivell d'Espanya. No només en Juan Viscolano, ara aquesta cantera està reforçant-se perquè la pròpia Ainhoa Martínez està portant ara a Aronca Orcoles, ja va al campionat d'Espanya la setmana que ve en el sub-18. Vull dir que són gent molt bona que s'ha ajuntat per entrenar d'una forma conjunta i entre ells estan traient uns resultats impressionants. Nosaltres, bueno, ells estan en primera divisió, per exemple, Judit està en primera divisió, Ainhoa està en primera divisió, n'hi ha... Bueno, en jo divisió d'honor. Sí, bueno, estan, en divisió d'honor, en divisió d'honor, perdó. Sí, sí, està en divisió d'honor, Gemma també en divisió d'honor, i a part a nivell individual pues, estan aconseguint també medalles. És el gran fort, no?, també a nivell d'atletisme federat del Club de Córrer el Garbí, no? Estos atletes, estos llançadors, sobretot, que estan, bueno, estan portant-nos una barbaritat, un fum de medalles a la ciutat. A veure, donar-los l'oportunitat de poder estar en divisió d'honor és molt difícil en la ciutat d'un dia avui en dia, és a dir, que un atleta d'aquest nivell puga participar a aquest nivell avui en dia és molt difícil, a lo millor el Tequia en el seu dia puja a divisió d'honor. No, estan apretant, estan apretant. Estava apuntant apuntament per contestar-te, que neixes molta raó i, però sí, acaba. Sí, però bueno, avui en dia estem en això. Entonces, estos atletes poden participar en divisió d'honor, poden participar en campionats d'alt nivell i al mateix temps continuar en la seva ciutat vivint. I això és molt important per ells i per nosaltres també. I poder-los recolzar també és molt important. Que difícil és, no? Entenc una situació de tindre que tindre, mai millor dit, a grans atletes, mantint-los en unes instal·lacions de les que ara també vull que parlem, per cert, i damunt, bueno, donar-los aquesta projecció internacional, nacional i internacional. Parlàvem precisament d'això, d'aquesta opció, no?, de que el TEICA estiga en divisió. Nosaltres estem ahí, ara estem en la cresta, estem els dos equips en primera i tal, però la nostra filosofia sempre ha sigut la mateixa, a través de la base que vagin creixent. El que passa és que, malauradament, arriba un moment perquè tenim un aiming principal, tenim tal, però que la gent no es pensi que això val molts diners, tindre un equip en divisió d'honor. I a lo millor nosaltres, ara tenim l'exemple de Xavi Cabanilles, el xiquet este, que és una canya.
Però tu imagina que en 18 o 19 anys se'n ve el Barcelona, se'n ve el Playas i li ofereix 10, 15 mil, 20 mil euros. Que és el més normal. Nosaltres no podem fer això. I llavors, nosaltres podríem estar en divisió d'honor. Podríem estar. Tots els que tenim, tots els que se n'han anat, que no se n'haveran anat, cuidao, en els costos nostres, i estaríem en divisió d'honor. Però clar, arriba un moment que el xic li diu, mira, ha vingut de Playas, perquè l'any passat va haver una desbandada, quatre o cinc caldetes xics i xiques se'n van anar en cada equip. No podem suportar això. I això és un tema que hem de parlar, perquè nosaltres prou fem en suportar tota l'estructura que tenim, perquè jo veig clubs que no tenen la cantera que tenim nosaltres, veig clubs que només és pels equips de la Lliga, el Popular, el Trail, tot això no existeix per a ells. Llavors, clar, nosaltres no volem fer això. Nosaltres l'estructura parla per al Safor, però més o menys la idea és... Però nosaltres volem tindre una base molt forta i a partir dels 18 i 19 anys el que vulgui continuar, casa té, però el que vulgui aspirar i competir en divisió d'honor té les portes obertes, però totalment, perquè no pots absorbir-ho. Efectivament. Un poc el mateix, no?, que passa en el Gandia. Tu ho has viscut directament en Quique Llopis, no?, que ha sigut la gran estrella i l'estandard del Gandia Alpesa durant molts anys, i ara està en el Playas de Castellón. I durant molts anys, estandard. Que ha sigut, efectivament. Correcte. En el Garbí. Que així del Garbí. Igual que Luis Alord, per exemple. Igual que la nostra capitana, que ningú se'n recorda, però va néixer del Garbí també. Del Garbí. Home, al final és que històricament sí que és de veres que el Garbí sempre ha estat ahí. Però com dèiem, no?, eixe estàndard que se vos ha escapat, però que vosaltres continueu mantenint tant el club, me referís, en quant a relació i en quant a tot. És un poc el que parlava Lourdes, al final Matos també, sense voler, s'ha format un grup d'entrenament a Gandia, baix les ordres de Toni Puig, que tenim aquí, que encara que no està dins o no està englobat dins de la nostra estructura, està en el Playas, i com bé tu dies i com bé dia, i al final hi ha un moment que enguany Matos han hagut quatre atletes d'alt nivell, que han hagut que deixar-los, convidar-los a anar-se'n, en el sentit de dir, mira, però també és un orgull. Jo com a club estic content que ara, per exemple, Pablo Dres, que va ser un atleta nostre durant des del principi, que l'any passat, enguany, va vindre l'Unicaja en Paraíso, i li va dir, ahí tens, i dic, per mi és un orgull que ara estigui en l'Europa Sub-23. Vull dir, a fer la mínima per estar en l'Europa Sub-23, s'ha convocat en la selecció espanyola, però això també és d'alabar, no? I també a tu t'agrada que aquest atleta vagi passat en tu, se vagi format en tu, o hagi estat un poc baix la teva estructura, i bueno, al final és el que diu, al final arribem a on arribem. Quan aquí que ve el pla i ell diu, mira, ahí tens el sol, dius, bueno, pues aquí que agarres maletes i... Però sabent-te mal, però al final també estàs content per ell, saps? Perquè saps que va tindre una millora econòmica i millor de qualitat per poder estar competint també en divisió d'honor. Però no sé si és un problema per als clubs, ho hem parlat així en diverses ocasions, que vinga al Playas i que tinga no el millor de cada prova, sinó el millor i els quatre de després. Que vinga al Barça, encara que el Barça és cert que en atletisme este any ha reduït un poc eixa tirada, però que vinga al Barça, que vinga... Tu vas comentar una vegada que al final del Playas té que soltar, i la sort que tenim és que el primer any no, però el segon any el sext, el sèptim del Playas té quidra perquè vol competir. Ja diu, en divisió d'honor no competís perquè és que no tinc hueco, i mos torna a quidrar a nosaltres. Però això és un problema econòmic. És problema o és benefici que els grans clubs, l'Agrupació Atlètica de Catalunya, l'Avinent Manresa, tots aquests clubs, és bo que vinguin a pels nostres atletes? A nivell de club estic parlant, per a vosaltres, és positiu o és negatiu? Nosaltres per ara tenim aquesta estructura, és a dir, nosaltres estem en aquest tema. Vull dir que l'atleta que vulgui anar a divisió d'honor, doncs pot anar a divisió d'honor. Hem aconseguit tindre ja una estabilitat en l'acadèmia. Aquesta estabilitat ens dona la possibilitat que tots els que acudissin a aquesta acadèmia poden estar en altres clubs. Vull dir que per ara, per nosaltres, no és ningú problema, no és cap problema que se'n vagin. És la filosofia de cada club, és que tot és loable. No estic criticant que el Playas se'n porti i no tinga... Perquè el Playas té menys cantera que nosaltres, per exemple, menys base. Però ells han decidit apostar per ahir i ja està. I hi ha clubs com el Fencami Mislata, que no té cantera. No té cantera. Això és equip de primera divisió. A mi el que me molestaria és que, per exemple, un atleta nostre criat en nosaltres, que estigués en primera divisió,
i per dir-te un exemple, per 500 euros a l'any, que se n'anarà. Això sí que en dol. Sí que sí. Però si un Quique Llopis, Gemma, que se'n vagi, no passa res. Veure, té la seva part positiva, com diem, no? Vull dir, perquè tu al final, des de la part més honesta, no? T'agrada i vols que aquest atleta pugui créixer a nivell professional. No? Però sabem que l'atletisme al final, sabem que no és, el que parla no és el futbol. Vull dir, també... i els anys de vida d'un atleta són els que són mentre rendisques. Una vegada deixes de rendir ja tot va... Però clar. Jo el que dic, per exemple, és que el tema de l'atleta a nivell individual té que sobresalir. Més que en l'equip, també es facen equips. El nivell individual, a més, és molt curt, és un temps molt curt que té que rendir a tope. Entonces, això és el que n'hi ha que potenciar i quan un atleta a nivell individual sobresalix, n'hi ha que apoyar-lo. I això és el que fem. Imagina que Quique Llopis, al cas del que està dient, tu imagina que estan al Playas, però imagina que l'any que ve, m'ho invente, que vinga Adidas o vinga Nike, que és molt probable que pugui passar. Deixa de participar en la Lliga de Clubs. Claro. Per què? Perquè aspira a lo màxim. A estar en la Diamond League, a estar els contractes disparen. Però en això té tota la raó. Tu no pots parar aquest creixement. No cosa, perquè no podem absorbir això, és impossible. No tenim capacitat. És un poc el que ha passat en Asier Martínez, va passar en el seu moment en Orlando Ortega. No? Jo, per exemple, posar l'exemple d'aquí. Un exemple d'enguany de la xica esta Rosa Lara, que és una xica de Gateburgo, que està amb dos en trail. Ells competien en un equip de muntanya, però la Federació d'Atletisme no estava. I jo quan vaig parlar amb ell vaig dir, mira, jo l'únic que vull que és donar-te l'oportunitat, la plataforma perquè el dones a conèixer dins de l'atletisme i que a partir d'ahir pugues créixer i que vinguin les marques comercials que entra, el va molt a Xina i que pugues tindre o intentar poder viure un poc d'això. I és a Xina, vull dir, jo ho tinc clar. I sé que ara en setembre pues em cridarà i dirà, mira, Nacho, que m'ha cridat la marca Hoka o la marca... Diré, pues content estic, saps? Molt bé, no? Enhorabona. És a Xina, que al final és el que n'hi ha, sabem on estem. Que sabem on estem, saps? Com de difícil és mantindre totes aquestes estructures, perquè al cap i a la fi, més joves o més antigues, però teniu tres estructures molt potents. Com de difícil és mantindre, parle evidentment econòmicament, este tipus de club, ja siga a nivell individual, a nivell col·lectiu, però com de difícil és mantindre això? Anem per parts, si vols, Lourdes. Bueno, jo penso que és superdifícil, és molt difícil. Nosaltres sempre estàs buscant un patrocini, un sponsor, alguna empresa que puga ajudar-nos, que puga estar ahí, i més que tenim unes quantes que han apostat per el tema, és difícil, perquè a nivell empresarial, pues, apostar per l'atletisme, ells volen sobretot molta visibilitat en el retorn de la promoció i n'hi ha molta visibilitat en uns altres esports. En l'atletisme n'hi ha molta visibilitat en l'any olímpic. L'any olímpic té moltíssima visibilitat, tot el món vol patrocinar, però ja fora d'ahí pues, és més difícil. I a banda pues, són les subvencions públiques que poden rebre, però no pots estar sempre pendent de les subvencions públiques. A mi em sorprèn que és precisament l'únic club que no té patrocinador en el seu nom és el vostre. Sí, nosaltres sempre hem treballat en el que són les activitats pròpies del club per a patrocinar-nos a nosaltres. Ara, això no vol dir que si arribara un patrocini important, pues el rebríem en tota... Estem per dir que no, El nostre patrocinador més important és la mitja marató de Gandia. Ara parlarem precisament d'aixòs esdeveniments també que tinc un estrès, però ahir també la mateixa pregunta, com de difícil és mantindre els dos? Bueno, nosaltres tenim un aiming principal, però la gent que no es pensa que paga tot el gasto de tota la festa. Perquè avui, com bé diu Lourdes, avui costa moltíssim de tal. Nosaltres tenim un pressupost molt alt, però molt alt, i sabem el que costa de mantenir el club. I ens costa tindre un aimi principal, ens costa buscar a moltíssimes empreses, i en relació amb el que estava dient ella, volen visibilitat, entonces nosaltres intentem, perquè nosaltres l'estructura nostra sempre volem que el patrocinador sempre sàpiga on estem, què és el que hem fet, quin desenvolupament hem fet. Nosaltres totes les notícies, totes les informacions que arriben als socis, a totes arriba a tots els patrocinadors, sempre saben en què ens gastem els diners i és molt complicat. Vull tocar una porta i que te l'obriguen és complicat. Després que te l'obriguen i que te paguen... Ja, més complicat encara. Entonces, sí que és de veres que les subvencions estan ajudant-nos, que bendita sean, però no són les que voldríem, i com bé diu Lourdes, no podem estar pendent de les subvencions. Un club d'atletisme té que ser autosuficient i dir, la meva estructura és esta,
Tot el que vinga d'ahir farem de més, però no contem, com estan fent d'altres clubs, que estan comptant en el que van a rebre, i si vols t'ho dic, el futbol està esperant la subvenció com si fos una obligació. Entonces nosaltres per ahir crec que ningú dels tres clubs fem això. Nosaltres hem de ser autosuficients, però t'ho torno a repetir, és molt complicat, molt complicat. La serietat és fonamental en nosaltres. Quan anem a un sponsor té que saber que som serios. Les memòries de qualitat, els anàlisis. Nosaltres fem una assemblea, m'imagino que es faran igual, i en l'assemblea el soci sap fins al cafè que te fas en un amic, fins al cafè, en què s'ha gastat, on s'ha gastat, tot, transparència total. Anava a dir, és que has posat l'exemple del futbol i és precisament el que està passant ara, que hi ha zero transparència i després passa el que passa, que ningú vol patrocinar ni posar un euro. Però és que ara estem salvat el soldado Gandia. Però anem a parlar de futbol, que sé que més els atletes no els agrada. En el Gandia un poc igual, no? Sí, i més nosaltres, perquè el que parlem, nosaltres som un club que no hem pogut dependre subvencions perquè està en guany no hem tingut dret a subvenció. També està 5 anys reinventant-nos, intentant d'espons, de fer xicotejar cosetes, no? Events per intentar recaudar, de socis i sobretot fent un projecte que sigui sostenible i viable acorde a les teves capacitats que tens. I això és la clau, vull dir, ara benvingut a les subvencions a partir d'enguany, l'Ajuntament de Gandia, Diputació, pressupost, que això cal donar els pitjors més i dir, ostres, doncs mira, podem començar a fer això que volíem haver fet i no podem fer. Però com vulguis fer la casa, com tant tenen això. Efectivament, no, oblida, això està clar. Clar, és que estem parlant de que per subvenció ordinària no anem a dir les quantitats concretes de cada club, però són públiques. No, però dic que com a màxim un club en Gandia... I les de tots. I les de tots. Com a màxim un club en Gandia pot rebre 9.000 euros, com a màxim, màxim, de subvenció ordinària. Què fa un club d'atletisme? 9.000 euros. En el cas que s'emportareu el màxim, que tampoc és el cas... Pagarem el lloguer del local. Anava a dir, no es pot fer molt, no? I crec que m'ha quedat pur. Jo no sé dir-te què faig jo, diré que els... Clar, vull dir, és depèn de la partida. No, evidentment, i s'ha d'agrair que estiguin aquests 9.000 euros, més a part les extraordinàries per esdeveniments, però d'ordinàries estem en aquests diners. Ahir som tenint que ella, Lourdes, has començat a mencionar el tema de la mitja marató, i ell tenen el míting, nosaltres tenim les nostres tres carreres, ells també tenen la... Bueno, vosaltres ens anarem junts. Comenceu ja este dissabte, un dels grans esdeveniments vostres, que és el Levantate Corriendo. Sí, este dissabte a les 8 del matí ja comencem des de la rodona del Club Nàutic, el Levantate Corriendo, la primera ruta, que farem 3 dissabtes seguits en el mes de juliol i 2 dissabtes en el mes d'agost. Espero que la gent acudisca. La veritat és que és... No és una cursa, és un entrenament en conjunt, guiat per els paratges que uneix el que és el turisme amb l'esport. Però és una cosa diferent a el que està fent, segur. És que al final hem de valorar el que fem. Que no tot és córrer i fer una cursa i fer un... És que està molt bé la idea. Tot ve un poc per pujar... Unir turisme i esport. Sí, ens han pujat al carro del turisme i esport. És a dir, que en Gandia el que oferim de turisme, aunar el que és turisme amb turisme esportiu, que és el que avui en dia l'Ajuntament està un poc potenciant. I nosaltres hem pujat a aquest carro, però nosaltres ja fa temps que estàvem en el Levantate Corriendo, ja des de 2014 ja vam començar. Levantate i mitja més 10K són els dos grans events del Garbí, que imagina que són els que pràcticament subvencionaran quasi tot l'any esportiu del Garbí. Sí, la mitja marató que ja porta en guanys farà la 28a edició, que serà el 12 de novembre, i que esta mitja marató, que esperem que acudisquen més de 3.000 atletes de tot arreu, i que és la que nosaltres organitzem amb un voluntariat quasi 100% del club, a banda de tot el voluntariat que n'hi ha per animació, per falles, etcètera, però que és un esdeveniment en què participa tota la ciutat. La joia de la corona per la vostra part és, per una banda, la cursa de la dona, que jo crec que és l'event més multitudinari de la comarca en general de tots els esports, i cursa de les empreses, d'AUCA, que vam viure fa uns dies. Sí, a veure, nosaltres el que està clar és que en la cursa de la dona, sempre que podem, diguem que la cursa de la dona és per a fomentar l'esport femení, té una vessant solidària, però sobretot és un suport econòmic per al club. Clar.
per a la base, perquè nosaltres, totes les ganàncies d'ahir nosaltres ho fem per partides, va tot destinat a la base, a la cantera, per a que el xiquet pugui pagar un poquet menys. El 10K és més competitiu, és diferent, també tenim ahí un bon punt de finançació, però ja és més sobre això. I després ara estem en la cursa de les empreses, però van buscar també una cosa totalment diferent, però al final la mateixa, la finalitat sempre és la mateixa. Tenim que anar creixent econòmicament en aquests tres esdeveniments. Perquè com, si comptes en les subvencions, en el que te paga el soci, és que no ix. Ja. O li cobres 100 euros al soci, o 200 euros a l'any, o tens que fer coses d'estes. I com bé han dit els dos, el 70% del voluntariat és el propi soci. Del club, clar. Per què? Perquè sap el que costa organitzar i sap que el club es té que mantenir a base de tot això, que són punts per a poder traure diners en nosaltres mateixos. T'ho imagina't, la mitja marató, jo no sé, perquè són 21 quilòmetres, no sé la barbaritat, si jo sé, és que els voluntaris que gaste jo en 10K, és que gasteu vosaltres, és una barbaritat. La barbaritat, si tingués que pagar-ho, això que vol dir a Lourdes? Sí. Nosaltres, sí, imagina't, tenim... Pues jo crec que tenim alrededor de 800. Ah, ostres! Ai, si nosaltres si estem en 50-300 en la cursa de dona... Jo 50 en pista. Tenim quasi 50 en pista. Que nosaltres... I perdona, la, en 400 metres... Estem... I tu estàs encaig ahí, que ningú pot arcar-la. La primera marató no és a dos voltes, és només a una volta. I a banda està el 10K que també organitzem, que enguany anirà diferent a la mitja, el recorregut. Pues necessitem voluntaris en un puesto, voluntaris en altre, voluntaris en eixida, en meta, bueno. I damunt va en detriment vostre, ara t'he comentat amb un del meeting, però va en detriment vostre perquè dius 800 persones de voluntaris. Si hi ha 800 persones, que segur que... No corren tots. No, però el 70% són baix, o el 50%, sí, i es queden córrer, correr, els números de la mitja serien millors encara. No, però clar, els has de tindre ahí. Que el diga Jordi Pascual quantes mitges ha fet. Bueno, de Gandia, reconeguet el circuit, sí, reconeguet el circuit segur. Ni jo fet cap de 10K. De tota manera, el voluntariat, vull dir, el voluntariat del club és un voluntariat desinteressat, que no té recompensa, però el que no és del club, doncs nosaltres considerem, per exemple, fem un concurs d'animació fallera, en la que dotem a les falles d'un premi per la seva participació. Ells participen com a voluntaris des de la cursa, tenen el seu pack de voluntariat, però a banda tenen una dotació econòmica en el concurs, que tot això pues, va en detriment de les ganàncies de la mitja marató. És normal, però és així, no? També tinc que afegir una cosa, no només la mitja marató és el que ens proporciona els nostres diners o el que siga, es va més enllà. Nosaltres entenem una filosofia de la mitja marató. Com a organitzadors de la mitja marató des de fa molts anys, és una activitat nostra del club, en la que nosaltres estem volcats, volem que la gent vinga a córrer i va més enllà de lo que és per guanyar diners. O sea, és una filosofia del club de córrer el Garbí, la mitja marató. I ho demostra precisament els 28 anys de vida també, sí, que té esta mitja marató. Estàvem parlant, bueno, 28 anys de vida, no, 28 edicions, anys de vida molts més. Sí. Anys de vida 32 farà en 2023, en el 91, si no recordo mai, es va crear. En el 91 va començar, sí? Ja, ella no la va organitzar el Garbí, però després ja... La vam organitzar nosaltres. Sí. Era, Toni Puig, en Toni Puig. Adéu, mira, adéu. Tinc tot que d'així que al final... Peter Clayhan com a cap del servei d'esport. Després també vam estar en ells organitzant en la fundació, després ja la vam agarrar. 91, que no havia nascut ni jo. Pues imagina. Però ja m'anava a preguntar-te, el vostre gran esdeveniment acabem de passar, la mateixa, és la tercera edició. Correcte. I anar creixent, perquè heu tingut un creixement exponencial també en quant a qualitat d'atletes i de participació. Correcte, sí, enguany s'ha desbordat un poc les previsions que tenen, les expectatives que teníem. Vam voler donar un passet més avant, com vam comentar ja, amb aquest caràcter més internacional de la prova. I que això ens feia l'oportunitat, ens feia tindre pues, més elenc d'atletes de més nivell. I la veritat que, bueno, com dia Vicent també, tot això és gràcies, sobretot, a la part privada, a la part d'esponsors, de patrocinadors, que un any, que de l'any passat en guany, s'han multiplicat. Però per què? Perquè al final els hem fidelitzat de la manera que hi dia. O sigui, al final nosaltres anem a una empresa i diem, vale, anem a tindre el màxim retorn que puguis tindre en quant a visibilitat. I fem un dossier després, els intentem empapar-los un poc de lo que és l'event, de tot el que comporta, i donar-los això.
No, al final és el retorn que ells volen. Al fi i al cap, al final, com a empresaris, jo crec que per un el que volen és la seva marca, la seva, que dona aquesta visibilitat. I això és el que estem intentant, sobretot en Miquel, que és el vicepresident, que és el que porta tot el tema de redes socials i de comunicació, que la veritat que està fent un treball descomunal en els posts d'Instagram, en tot això, en parlant directament amb les empreses, i totes han volgut sumar, inclús altres que s'han... O sigui, moltes han volgut repetir, i enguany han tingut fins a 18 proves subvencionades. Vull dir, a mi una de les coses que més m'agrada de tot el que estem parlant, de totes les diferents proves, pues les dos entre cometes de el Levanta't i la Mitja, la Cursa de Dona, les empreses... Sant Silvestre que tenen. Bueno, i la Sant Silvestre, vaja, que no l'han mencionat. Doncs pues mira, incluint la Sant Silvestre, jo crec que reforço el que anava a dir, les tres que feu vosaltres, el meeting d'este cap de setmana, a mi hi ha una cosa que m'agrada molt i és que realment els tres clubs participeu en tot. Vull dir, pot ser que el meeting siga l'únic que és més professional, però així ni tot té participació de tots. És algo que uneix molt els esdeveniments als tres clubs de la nostra ciutat. I la meva pregunta precisament ara va per ahir. Per què no unir-los definitivament? Què opcions n'hi ha de fusió i si seria beneficiós o no fusionar els tres clubs d'atletisme de la nostra ciutat? Ahir ja que conteste qui vulgui. Jo hi ha. Seguim el mateix ordre, Lourdes, sí. Si vols. Què opció, què opinió tens sobre aquesta opció? Nosaltres és que no ens ho hem plantejat. Jo crec que és un plantejament que han fet des de... Vosaltres ho han plantejat alguna vegada, però nosaltres és que jo crec que no ha eixit això tema, no ha eixit en les nostres reunions ni res, no, no ho han plantejat. Sí que puc dir-te que nosaltres en el seu dia, quan van crear el club en el 1995, va ser un poc per a dotar d'atletisme popular a la ciutat de Gandia. I això és un poc la base que va tindre el Garbí de nàixer. I aquest atletisme popular, els socis que tenim pràcticament, tots perteneixen a l'atletisme popular, i jo crec que per ara estem bé així. El tema d'ampliar les mires en quant a activitats, en quant a l'escola que vam crear, va anar eixint després, però jo crec que la base del nostre club és l'atletisme popular i vinem a continuar igual. Per ahir, conteu-me, eixa opció i l'opinió també al respecte. A veure, nosaltres som més antics que ells. Efectivament, jo recordo en aquella època que el club, el Safor Teica, el club atletisme Safor, en aquell entonces pràcticament només es dedicava a la pista, als crossos i tal, i n'hi havia una inquietud i ells se van anar per això. I després quan nosaltres entrem en la junta directiva, en Xavi i Blasco, nosaltres, el primer que dic jo, perquè jo venia del Garbí, el primer que dic jo que l'atletisme popular el tenim mig abandonat i fem al revés que ells. Ells es comencen en el popular i després ja van agarrar la pista, i nosaltres fem al revés, nosaltres no teníem pràcticament i ho fem. Entonces, la meva pregunta és, tenim necessitat, aspiraríem a alguna més? Això és la meva pregunta també. Estaríem en divisió d'honor? Jo és que jo tinc dudes, jo estic més en lo de Lourdes, no ho sé. Entonces, creixeríem més, tindríem totes les proves que estem fent ara, les 8 o 9 o 10, l'Ajuntament ens deixaria cronitzar en les 12, perquè tenim 3, nosaltres 3, 6, ells una, que, i si en fan una altra, no ho sé. És que és molt complicat. És que això de dir, no, ens unim tots, vale, ens unim tots. Agarrem a tots els llançadors que té el Garbí, però no el Garbí, sinó l'Acadèmia, tots els que estan fora, els posem així, tots els que s'hi han anat, però tots vindran. A quin preu? És que és molt complicat. És complicat. El que està clar és que el que he dit abans, el Garbí, sense clavar-me en casa d'ells, jo crec que problemes econòmics no en tenen, nosaltres tampoc en tenim, ells tampoc, perquè estem fent les coses bé. Entonces, necessitat, jo no la veig. Tu, Nacho? Jo no la veig. I que em perdoni, Nacho, que no m'escolte. Nosaltres dos van estar una temporada que tots els dies anàvem per el carrer i paraven o a Ximo o a ella, ja no me recorde. I tu quants anys portes, Lourdes? Jo ara faré 4 anys. 4 anys, però no sé si era Ximo. Tots els dies ens paràvem i ens teníem que amagar. Che, uniu-se, perquè sí, perquè allà. I la setmana que ve, sense falta, ens reunim. I la setmana que ve jo dic, esta setmana ens reunirem, a veure què volen dir-nos. No n'hi ha setmana. Es van reunir en ells i van firmar, i en ve de 2-3 clubs. Això és la realitat. I en lloc de sumar es va dividir un poc més. Entonces, què fem ara? Ja. T'ho dic jo perquè
ara bromes a part, no tenim, jo crec que no tenim necessitat. No hi ha necessitat. Estem estres bé, estem estres bé. Nacho. Jo penso que... Ell no pensa igual, ell ho sap massa bé que jo sóc el que ja fa des de l'any passat tirant-li pulletes a David Melo i a ell quan ha tingut més contacte. Jo crec que ni sí ni no. Saps? Jo crec que com tota la vida no n'hi ha un blanc o un negre. No n'hi ha un blanc o un negre, jo crec que hi ha una escala grisa, jo crec que on es podria treballar. Però suposo que jo crec que cada club té que mantenir la seva identitat. Vull dir, és impossible que ara el Safor 30 anys d'història, el Garbí suposo que també, no? Més o menys com 30 anys, no? Més o menys. Nosaltres som 5 anys, vull dir, jo no puc arribar d'ací ara a dir, no, anem a fusionar-me i ja està, no. Jo crec que cada club té la seva filosofia, la seva manera de fer, té els seus events, té el seu soci, no? El seu grup de gent, la seva massa social. Però sí que és de veres que ell ho sap molt bé, que jo crec que sí que es podria fer un pas avant, no sé de quina manera, n'hi hauria que parlar, perquè això és com tot, són arribar a consensos, és comunicar-nos, pues n'hi haurà un tiré afloja, no? Pues ara tinc que... No sé, és complicat, però igual a nivell federatiu, que és realment on més gastos tenim i on més visibilitat podem tindre i on més podem aspirar, en aquest aspecte, no igual sí. Ells no tenen ni gasto. Ah, clar, no, o sigui, al final seria veure qui vol sumar-se. Quina és la fórmula? Clar, jo no deixo ningú de costar, saps? Vull dir, però és, al final és veure de quina manera es podria, a nivell, estem parlant de federatiu, a nivell d'equips de primera, o perquè no Divisió Nord, jo crec que no és tan complicat arribar a Divisió Nord, com diu ell, però hi ha clubs en Divisió Nord que no tenen el pressupost. El gasto és el mateix. El gasto és el mateix. L'únic gasto diferent és el que cobren els atletes. Sí, depèn, vull dir, al final, els 8 primers de Divisió Nord sí que tenen un gasto desproporcionat, vull dir, els atletes sí que ja tenen uns fijos que estan rondant els 2.000 euros a l'any, estem parlant, però els altres tampoc no és una cosa descabellar, vull dir, que sí que es podria d'alguna manera... És complicat, ell ho sap massa bé, que ho han parlat alguna volta així. Però hi ha moltes maneres de fer-ho, perquè, per exemple, nosaltres en la Lliga de Clubs tenim un conveni amb ells i n'hi ha atletes d'ells que competeixen amb nosaltres. I si vinguera el cas i el PSA també, i te ho dic, i sempre ho han mantingut, si fos al revés, que ells estigueren dalt i nosaltres estigueren baix, nosaltres ens sentiríem atletes, perquè el que bé ha dit ella és que n'hi ha corredor, n'hi ha atleta que vol estar en Divisió d'Honor, però n'hi ha atleta que potser vol estar també en primera, i el millor no pot estar perquè ells ara mateix no estan, doncs que vinguin amb nosaltres, no passa res. Claro. I si fos al revés, exactament igual. Però d'ahir a l'altre, doncs, el que diu ell, doncs, no està descabellat, però... No n'hi ha necessitat. No. Bueno, doncs mos estem quedant sense temps. Jo vull que acabar, això sí, preguntar-vos i posar en valor una cosa que sí que és de veres que teniu els tres en comú, i heu fet menció els tres, de l'atletisme popular. Sí. Que bo és, i acabar molt breu, en este minuto de oro podríem dir, sí. Preguntam-vos, estem en el sostre de l'atletisme popular? Creieu que anirà a més? Creieu que anirà a menys? Com està l'atletisme popular, vosaltres que el conegueu i que participeu d'ell? Com tenim ara mateix l'atletisme popular, circuits, carreres, socis, com està ara mateix? I amb això acabem. Bueno, jo penso que va haver un boom molt gran de l'atletisme popular en el que vamos, era una barbaritat la quantitat de curses i la quantitat d'esdeveniments que n'hi havia al voltant de l'atletisme popular. Ara jo crec que està un poc més estabilitzat, en el sentit de que la gent ja tria un poc més on vol anar i què és el que vol fer, no ho fa tot, i de fet n'hi ha algunes curses que han baixat en participació, perquè si no s'ofereix o no s'arriba a la qualitat que n'hi ha, pues la gent no va, no participa. Jo crec que nosaltres ens mantenim estables en quant al número, de fet enguany hem pujat el número de gent que vinga a córrer, però també dir-vos que la gent de l'atletisme popular comença a córrer a partir dels 30 anys, és a dir, que a partir dels 30-32 anys és quan uno diu, estic fent-me major, vaig a fer esport, i entonces comença a córrer ahí. Les classificacions dels juniors i estomeses n'hi han 7 o 8. I després els corredors veterans estan correguent, o sea, però bueno, en general jo crec que n'hi ha, que està bé, que sí, la salut és bona. Sí, que la salut és bona, continua la gent correguent i està molt bé això. És 30 anys i els divorços també porten molts corredors populars. No, bueno, més o menys pareix tot el que dic. El que està clar és que en el 2016-2017 les curses, nosaltres vam arribar a clavar 4.500 persones en el 10K. Sí. Això avui és impensable. Yeah. Per què? Primera, perquè n'hi ha molt més curses, perquè n'hi ha molts trails, n'hi ha molta carrera de muntanya, n'hi ha molta carrera de bicicletes que antigament ningú participava. N'hi ha triatlons, n'hi ha que no parla dels triatlons. És que n'hi ha tantíssima varietat. El que està clar, estic en ella totalment, és que perquè jo, nosaltres estem en el circuit de Diputació,
I crec que quadripliquem a la segona carrera que més participaste. Què vol dir això? Que te'n vas l'altre dia Martín Fiz en Massamagrell. Martín Fiz, No sé el que val això, eh? Martín Fiz, dir que quasi res. 375 persones van arribar a meta. Entonces, estic en ella, que n'hi ha que donar servici, n'hi ha que donar qualitat i que n'hi ha que cuidar molt el corredor pa que no mos tinga en compte i mos reservi aquesta data per a l'any que ve. Perquè carreres, si volgueren, divendres, dissabte i diumenge, ne pots fer. En quant a números, esteu igual més o menys que els últims anys? Sí, des de la pandèmia sí, en el 10 cas sí, i en la cursa de la dona pues, igual pràcticament. Però que perquè la cursa de la dona és una altra història. No és l'atletisme popular. I està. Nacho? I un poquet reafirmar el que diuen ells, no? Vull dir, al final el sostre en quant a events esportius és que ja, ja no caben més. Tu en el teu club, en quantes curses participen els corredors? Cada setmana? Exacte, 8? Claro, no sí, que és el circuit d'Albaida, el circuit de tal, el trail, al final aquesta diversificació d'events atlètics al final és el que està fent pues, que això que... Que al final, quins són les que es queden? Les que estan molt consagrades, les que cuiden ben a l'atleta, al corredor, les que tenen així algo diferent. I al final és això, no busquem altra cosa. I llavors que les que fan en Gandia, tenen. I la gent es queda així. Home, i tenim el marco incomparable. Efectivament. Que tenim la platja. No és una altra, que és la nostra platja. Bueno, pues jo està molt a gust, no sé, vosaltres també, eh? Sí, home, sí. Pues mira, en això sobretot en quede. Podem repetir. Sí? Bueno, pues boníssim. Vicent Bosca, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu, com sempre. Lourdes Vidal, moltíssimes gràcies també. Moltes gràcies a tu. I Nacho Benítez, gràcies també per estar amb nosaltres. I com sempre, gràcies a vostès, perquè sense vostès això sí que no té ningú sentit, així que moltíssimes gràcies i ens vegem demà.